Sí. Com es sent això? Se sent bé? Opinió personal, se sent bé? Més baixos, més aguts? This time you have to face your
Bueno, gràcies per aguantar-nos. Me diuen, no diguis coses negatives, però per mi és humor d'aquest anglès negre que a mi m'agrada, saps? Pam, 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 comencem. People are stranger when you are strange.